Soc en Jaume Papinyo, comissari de l'exposició Mira a veure si, poesia experimental i mai l'art a Mallorca, que presentam en el Museu El Baluard. És una exposició que recull un fons documental de l'arxiu Risc i Ruptura que crearen els artistes Josep Canyelles, Jaume Pinyo i Horacio Sapere. Es tracta d'un període que abarca des de 1973 a 1983, on es poden veure les relacions i les activitats que tingueren aquests artistes amb altres artistes de tot el món. I si ara mos acompanyeu, podrem veure l'exposició. L'exposició comença l'any 73, on es mostra els grups i col·lectius d'artistes que se varen crear a Palma i on aquests grups, d'una manera o l'altra, varen ser renovadors i varen crear una manera diferent de veure el món de l'art que a Mallorca en aquell moment estava molt anquilosat. Aquests grups varen estar fent feina uns anys i varen crear amb altra gent una sèrie d'activitats com era crear performances, crear sistemes de protesta a través del món de l'art per intentar veure que hi havia altres maneres de mirar el món. Una de les activitats més interessants que va passar l'any 77 fou com tots aquests artistes, aquesta generació d'artistes mallorquins que tenien diversos interessos, es van juntar per una causa comuna com era la defensa de la Dragonera i van crear una quantitat d'obres en sistemes d'autoedició per recaptar fons per propagar els missatges per la lluita de la defensa de la illa de Dragonera. No? I això va ser un fet insòlit que s'ajunten artistes de diverses disciplines del món del teatre, del món de la poesia, del món de la pintura, i d'una manera o l'altra fou un punt important en què artistes que en principi no tenien res en comú sí que lluiten per una causa. El fons documental també té una part molt important dedicada a la poesia experimental, a la que també se va denominar poètiques experimentals. Aquest fons té una part d'edicions de llibres i treballs i correspondències amb autors nascuts abans de la Guerra Civil Espanyola, que eren considerats com els pioners de les poètiques experimentals que se practicaven a l'estat espanyol. Aquí tenim, per exemple, treballs d'en Joan Brossa, d'en Guillem Viladot, d'en Isidro Valcárcel Medina, d'en Felipe Bosso, que d'una manera o l'altra marcaren un camí tant de comportament com d'actitud davant d'aquest tipus d'art considerat marginal. Hem de pensar que aquest arxiu té uns 1.200 documents dels que només una part es mostren en el museu. I han creat diversos espais. Han creat un dels espais més interessants és un poquet el que passava a Sud-amèrica i el que passava a l'Europa Oriental. En aquest espai dedicat en els països de Sud-amèrica que bàsicament tingueren aquestes dictadures militars com era Xile, Argentina, Uruguai i també Brasil, els artistes tingueren moltíssim de problemes a l'hora de redactar les seves feines, a l'hora de comunicar-les. No? I d'una manera o l'altra creaven
imatges i creaven una espècie de consignes que avui serien, per exemple, el que ara dèiem un hashtag. Aquí tenim el cas, per exemple, d'en Leonard Franduc, que és un artista des de Brasil, la fotografia darrere unes barres de ferro, on escriu una consigna que es diu «Jo sóc un artista». En certa manera, el que ens convida a pensar que amb una identitat i, per altra banda, que està empresonat per les seves idees. I, d'una manera o l'altra, els artistes de Sud-amèrica són molt sensibles i molt conscients de la dificultat que tenen i traten d'expressar per mitjà de cert correu, que era un sistema molt fàcil, perquè els serveis estatals de correu de tot el món respetaven els envios, com per exemple en el cas d'en Guillermo Deisler, un artista de Xile, que va ser detingut a Antofagasta, va crear la imatge de Xile amb una sèrie de punts negres que eren objectius i una sèrie de perforacions que indicaven les bales que apuntaven cap a Xile. Els artistes europeus, per contra, no tenien aquesta dificultat que tenien en els països sud-americans o d'Europa Oriental, sinó que tenien molta més llibertat. I a més, hi havia autors, com el cas, per exemple, de Mario Borillo, que era un investigador, li interessava molt l'antropologia, a part de ser enginyer de telecomunicacions, que va començar a fer unes feines damunt matèries naturals, com és el cas, per exemple, d'aquests treballs que són fets dels anys 79-80, on ja reivindicava una actitud ecològica davant del món. El món del mail art va generar moltíssimes publicacions, publicacions d'autors, publicacions d'editorials molt perifèriques, i l'arxiu té un fons extraordinari. En el cas d'aquí podem veure, per exemple, unes publicacions mallorquines, com és el cas de Suro, o, per exemple, unes fetes a Saragossa, com és el cas de Zootropo. De manera que el món de les publicacions realment era un món on se podia anar expressant i anar contant tot el que passava a dins del món del mail art i de l'art en aquell moment a Europa.